Soc d'Uruguai, visc a Catalunya des de fa uns 14 anys. Primer vaig viure a Girona i ara farà 2 anys que estic aquí a Castelldefels. La primera vegada que me vaig inscriure al curs de català era perquè estava treballant en un restaurant i vaig confondre els plats. I llavors, per aprendre'm la carta, necessitava aprendre català. Les classes de català amb el Jaume són una passada. O sigui, el Jaume fa que sigui tot molt més fàcil, molt més divertit i s'aprèn molt fàcilment. A mi el que m'agrada més de fer classe és el contacte amb la gent, amb els alumnes. I després és la comunicació que s'estableix amb els grups al llarg del curs, no? Que ens anem coneixent i cada vegada hi ha més complicitat i compenetració. I llavors també el que m'agrada és sorprendre'ls, que vinguin preguntant-se què farem avui. Que vegin que són capaços de produir coses i de construir i d'elaborar coses amb el català. Hem d'aprendre català tots els que vivim aquí, perquè després els nostres fills comencen al col·legi i comencen a parlar en català i a més una manera d'integrar-te amb el país.